Estic segur que entrenant-me bé i menjant sa, algun dia arribaré a guanyar la Champions. Amb el lema Som el que fem, som el que mengem, la Fundació del Futbol Club Barcelona ha impulsat una campanya per fomentar els bons hàbits alimentaris entre els més joves. Aquesta vol promoure la pràctica regular d'esport i la dieta sana entre els infants i joves catalans, a través de l'exemple de dos dels futbolistes del primer equip del Barça, Leo Messi i Gerard Piqué. Per dur-ho a terme, la campanya suma els esforços de la Fundació Alícia, la Fundació Xi, la Generalitat de Catalunya, diversos ajuntaments i personalitats catalanes. Nosaltres tenim el millor entrenador del món, Valentí Fuster és el millor metge cardiovascular del món i el Ferran Adrià és el millor cuiner tècnic en alimentació del món. L'exercici físic, una bona alimentació i no, absolutament no, el tabaquisme i a la droga. Estem per presentar una actitud davant de la societat. Nos tenim que preocupar, els nens i els pares, de tot el tema de la salut. I per la salut, l'alimentació és fonamental i l'esport és fonamental. Tot allò que feu i que fem des de l'àmbit de l'esport, segur que ajudarem, doncs, evidentment, el que és a tot el, a que la salut funcioni millor. El projecte posa en marxa tallers per aprendre a menjar millor i activitats esportives durant les festes de la Mercè, així com circuits esportius que itineraran per tot Catalunya. Som el que mengem,